Bona tarda a tothom. Gràcies per ser aquí aquesta tarda i gràcies a l'organització per haver-me convidat a participar en aquestes jornades poncianes. Vora la mar empuritana, caminant amb el meu company, que ara està entrant, Eusebi Llença, i tot parlant dels nostres clàssics grecs i llatins, però també parlant d'un gran clàssic, que és Josep Sebastià Pons, molt estimat per tots dos. Eusebi em va dir: vivim en un país, Catalunya, en una cultura, la catalana, molt centrada en un cànon barceloní, que oblida que a banda d'autors barcelonins, al país hi ha autors de fora de Barcelona que fan una literatura digna i també nacional. I un d'ells és Josep Sebastià Pons. Aquesta idea, que comparteixo, ha inspirat, és un dels motius d'inspiració per la conferència que avui, per la xerrada que avui us faré. Jo penso que Pons és certament un gran autor, un gran poeta, però també un gran estudiós i historiador de la literatura catalana. I que en aquesta línia de treure, diríem, de conèixer que el país existeix culturalment més enllà del seu centre diríem, polític, que és Barcelona, doncs també hi ha una literatura catalana fora d'aquests àmbits, però també fora de l'àmbit, diríem, canònic. La literatura catalana té un cànon, que és molt centrat en Barcelona, però que també té un cànon molt centrat en èpoques històriques determinades. Per exemple, el cànon literari admira molt l'edat mitjana, i tots llegim els grans autors de l'edat mitjana, i la Renaixença i després l'època contemporània. Pons té l'atreviment de reivindicar el que en la seva època era una literatura menyspreada, que era la literatura de la decadència, la literatura del segle XVI, XVII i XVIII. I Josep Sebastià Pons intenta, diríem, posar en crisi la idea que al segle XVI, XVII i XVIII no hi va haver-hi literatura en català, no hi va haver-hi... es va desconnectar de la cultura catalana anterior i que es va perdre el geni literari català. Ja no hi havia la genialitat, la productivitat de la llengua catalana. Bé, i Josep Sebastià Pons es basa en... Baixarà això? Sí, baixarà o no baixarà? Sí. Amunt. El següent, el de dalt. Bé. Aquest. Sí. Josep Sebastià Pons, hi ha un text molt bonic de Josep Sebastià Pons que és el descobriment de l'obra de Francesc Marès. Francesc Marès és un d'aquests autors que pertany a la denostada època de la decadència catalana. És un autor que, entre d'altres coses, no és considerat canònicament ni com un literat. És un autor que els manuals de literatura catalana, abans que Pons l'estudiés, el veien com una mena d'autor devot. Aleshores, hi ha un descobriment. Pons descobreix Marès i escriu: jo apenes sospitava que el català podia blegar-se a l'escriptura, quan en temps de col·legi una senyora del nostre veïnat, suposo Illa, deixà damunt del meu llit un llibre molt ben relligat en pergamí, Història de Nostra Senyora de Núria. A la fotografia, un exemplar meu personal relligat en pergamí, que és l'obra de Marès, i al costat
l'obra de Francesc Marès, traduïda al francès i publicada també en aquells mateixos anys, com a guia diríem, pels pelegrins de llengua francesa que viatjaven al santuari de Núria. Pots passar al següent? Ah, no, ostres, no baixa això. Bueno. Aquí. Vale, el següent, Basses. Ja pots passar al següent. Bueno, aquí teniu l'edició aquesta de Marès. Bueno, una mica explicaré aquesta obra de Francesc Marès. L'obra de Francesc Marès és una obra molt editada, molt impresa i molt poc llegida, perquè és una obra que de seguida es converteix en un producte de consum turístic, o dit entre cometes. La gent compra el llibre quan va a Núria però no se'l llegeix. Però tot i això és una obra molt publicada, possiblement seria de les obres més impreses en català durant l'època del segle XVI, XVII i XVIII. Pons llegeix la primera edició i l'edició de Barcelona del 1756. Ja pots passar també. Aquí teniu l'edició francesa que us he comentat. I gent, com es va aproximar Pons a l'obra de... Aquí no em sembla que és l'anterior. Aquest, vale. Com es va aproximar Pons a l'obra de Marès? Hi ha un precedent que és també conegut a ella, que és Jean Amat. Jean Amat escriu un excel·lent article sobre Marès, que es titula Un viex llibre català, es publica a la Revue Catalane, i és la primera vegada que algú del domini lingüístic català se n'adona que darrere d'un teòric devot de la Mare de Déu de Núria, pietós i devot de la Mare de Déu de Núria, hi ha un gran escriptor. I aquesta és la primera referència. Bé, la següent gran referència que el ponent que m'ha precedit ha esmentat és la tesi doctoral de Josep Sebastià Pons, que és La literatura catalana en Roussillon. Bé, en aquest llibre, els 4 o 5 folis destinats a Francesc Marès suposen un canvi copernicà en la visió de l'obra aquesta de Francesc Marès. A partir d'aquí comença a entrar en el cànon literari Marès. De fet, l'obra col·lectiva Història de la literatura catalana de Comes i Moles, o Moles i Comes, justament veu de la lectura que fa Pons de l'obra de Marès, però no només de l'obra de Marès, sinó que també Pons fomenta un replantejament de que la literatura catalana no va tenir tanta decadència com sembla durant el segle XVI, XVII i XVIII. Una segona obra molt interessant que no s'esmenta gaire és aquest article publicat l'any 1934, que són els apòlegs del llibre d'Ave Maria, de Ramon Llull, on Josep Sebastià Pons descobreix que un dels contes marians que escriu Ramon Llull justament coincideix amb un dels miracles de la Mare de Déu de Núria que publica Marès. Per tant, hi ha una connexió. Següent. Sí. Bé, què entenem com a autor literari? Un autor literari és un autor que té varietats de registres. Marès els té. La llengua catalana del segle XVII era una llengua sense registres, no hi havia registres literaris ni registres... No. Per exemple, en el pròleg a l'autor, doncs comença dient quan reduesc a la memòria els graves perins del discurs de ma vida en els quals, com entre Sila i Caribdis, no em sóc perdut. Això que és tan tremendo, això, senyors, és el tirant lo blanc. Aquesta frase surt del tirant lo blanc. Per tant,
Hi ha connexió o no n'hi ha de connexió? N'hi ha. I després, dins del llibre, Marès corregeix l'estil. Diu, uso en tot el llibre molta llanesa en l'estil i en el llenguatge, sense compostura ni afectació de paraules, perquè la matèria demana aquesta senzillesa i per moure el cor a la devoció a Maria Santíssima de major eficàcia és la gràcia interior de l'Espírit Sant que l'adorno exterior de paraules. Bé, vaig ràpid, perquè això no l'acabarem mai. Sí. Aleshores, també hi ha la cosa de la vocació literària. És a dir, quan descobreix, és a dir, com Marès decideix escriure aquesta obra literària. Doncs també ens fa com un relat, tipus Salvant les distàncies, tipus Madalena de Proust. És a dir, hi ha un moment en el qual a Marès se li obre la idea que pot fer una obra literària. Aleshores, ell explica que va visitar el santuari de Núria, que els capellans del santuari de Núria li lliuren un llibre, un pergamí escrit en un llibre, uns manuscrits escrits en pergamí en llengua llimosina que expliquen la història de la Mare de Núria, que seria un llibre com medieval de la història de Núria. Això crida molt l'atenció Josep Sebastià Pons i Marès decideix editar aquest llibre, publicar aquest llibre, però no ho té molt clar. Sortint de Núria hi ha una mula que li tira una cossa i a partir de la cossa no li fa cap mal i diu això és que la Mare de Núria vol que l'escrigui. Molt bé, passem a la següent. Segueix. Una altra cosa dels autors és que els autors licet poetas mentiri. Els poetes poden mentir. I, per exemple, Marès menteix sobre el seu lloc de naixement. Aquí us he apuntat 2 llocs de naixement. Un és Llívia i l'altre és Bolquera. Llívia i Bolquera. On naixeríeu vosaltres, si us sou importants? I també això té a veure també amb si és un autor rossellonès o no. Marès és un autor de la Cerdanya, però quan diem rossellonès, quan Pons diu que és rossellonès, està dient, de fet, una cosa molt clara. Està parlant dels comtats de Rosselló i Cerdanya, que és el que entenem. Què triaríeu vosaltres, ser de Llívia o ser de... És a dir, passa. Marès tria ser de Llívia, i aquí ho explica. Aquí ho explica que és fill de Llívia, amb un text preciós, perquè de Llívia era Hèrcules Líbico i Llívia té un passat honrat. Pons es creu que Marès és de Llívia, s'ho creuen els del Museu de Llívia, on hi ha una sala dedicada a Francesc Marès, però l'únic que no m'ho crec soc jo, perquè, per desgràcia de Marès, tinc grans amistats a un poble que es diu Sant Feliu de Codines, que és al Vallès, i a l'arxiu parroquial... Francesc Marès va ser rector de Sant Feliu de Codines, i en els llibres parroquials de Sant Feliu de Codines surten documents firmats per Francesc Marès on diu clarament que va néixer... no va néixer a Llívia, sinó que va néixer a l'altre poble. Per tant, segueix. Bé, defensa de la llengua. Es diu que al món del segle, la literatura catalana del segle XVI, XVII i XVIII, no hi havia esperit de llengua catalana. Aleshores, Marès defensa la llengua catalana i justifica que escrigui l'obra en llengua catalana. Això a en Pons també li va cridar molt l'atenció. Diu, escric-lo en llengua catalana a petició d'algunes persones i també perquè aquest santuari ordinàriament és freqüentat de la gent de les muntanyes de Catalunya, que mai són eixits d'entre aquelles muntanyes i no entenen la llengua castellana, atenció, o no tindrien aquí tant gust en llegir-la com tindran en la pròpia de sa pàtria,
Mai hi havia hagut una declaració com aquesta sobre el valor de la llengua catalana. Passem. Bé, qui són aquesta gent a petició dels quals Marès escriu l'obra en llengua catalana? Doncs tant Pons com jo pensem que seria una mena d'escola poètica de poetes del Ripollès que escriuen en llengua catalana. Uns poetes que afloren i es descobreixen en l'obra de Marès. La primera edició del seu llibre hi ha uns poemes, diríem, d'homenatge a l'autor, que són escrits per un seguit de poetes, que són aquests noms. Passa. Aquí tenim un dels poemes, petit poema, que un d'aquests autors locals, que només hem conegut gràcies a la cossa de la mula que va provocar que Marès escrivís aquest llibre, o si no, no els coneixeríem, aquests autors. Molt bé, segueix. No, torna enrere. Enrere? Sí. Espera. Vaig acabant, Bé, gràcies a la publicació d'aquesta obra, apareixen textos poètics en català. Un dels textos poètics en català que no us he copiat és un text interessantíssim que es diu La història de Núria escrita en octaves catalanes. És un poema èpic escrit en octaves, amb decasíl·labs, que pertany a una moda literària que feia molta fortuna a Itàlia i a Espanya en aquella època, que eren els poemes èpics. A Catalunya, el catalaníssim monestir i santuari de Montserrat té un poema èpic sobre el descobriment de la talla de la Mare Déu de Núria, però té un poema èpic que es titula El Montserrate, és de Cristóbal Virués i és en castellà. El nostre santuari, el de Núria, té un poema èpic en català, que no sabem qui és l'autor. Jo sospito que no és Marès, que és un altre autor d'aquesta colla, escola poètica del Ripollès. I ara seguim. El següent. Bé, una altra obra poètica que apareix en l'obra de Marès és un sonet d'un autor ripollès que tampoc coneixeríem si no s'hagués publicat aquesta obra. Bé, és un poema que té una gran importància i explicaré per què. Aquest poema, aquest sonet, que aquí en teniu reproduït un tros, és una font d'inspiració directa de Jacint Verdaguer. Jacint Verdaguer és, com Pons, un lector del Marès, però és un lector, diguem, que accedeix al llibre per la seva condició de sacerdot. És a dir, el llibre era a la biblioteca del Seminari de Vic i llegeix aquest poema. Aquest poema d'Andreu Puig vesteix tots els mites fluvials dels rius, de les fonts, del Ter, del Freser, que surten en el Canigó de Verdaguer. Hi ha un poema de Verdaguer que es diu La Fonteta de Sant Gil, que no s'entén sense aquesta aportació del nostre poeta Andreu Puig. I ara passem. Segueix, passa. Bé, i ara, per acabar, el tema del poema d'Andreu Puig, el tema dels rius de Núria, tot això, que també apareixen en l'obra de Pons. Ara, per acabar, us ensenyaré algunes fotografies que pertanyen a l'època que Pons va poder visitar Núria i que podem compartir amb la guia que fareu
i d'altres que podem anar trobant. Aquí tenim un d'aquests torrents, aquest torrent que es cremava en ira i zelos d'agraviades frontal. És a dir, tota aquesta història que hem llegit, doncs seria un d'aquests. Baixa, segueix. Aquest és el santuari de Núria que va conèixer Josep Sebastià Pons. És una foto de l'any 1910, pertany a un museu etnogràfic de Ripoll, i això ja no ho veureu si aneu a Núria, és una altra cosa. A mi m'agrada més aquesta que la que hi ha ara. Segueix, segueix. Bé, això és una processó de devots de la Mare de Déu de Núria, entre els quals hi devia haver-hi els francesos, perquè la gent que venia d'Illa a Núria us dèiem els francesos. També és el mateix fons, continua. Això? Bé, sí, un altre, és a dir, això del Pla de Núria a l'època de Pons, continuem, que va ser cap al 1910, em sembla que hi va anar. I l'última, excel·lent foto, una foto, diríem, impressionant de la Mare de Déu de Núria extreta a fora al santuari de Núria i que, diríem, ens recorda el vers d'un altre gran poeta català, que va ser Joan Maragall, que va dir Verge de la Vall de Núria voltada de soledats. És aquesta voltada de soledats. I amb aquesta foto i amb moltes ganes d'editar l'obra de Francesc Marès, amb la qual estic treballant, inspirat sempre per les aportacions, les idees i els descobriments de Josep Sebastià Pons, doncs us agraeixo molt la vostra atenció i us convido a fer algunes jornades poncianes també al Santuari de Núria. Moltes gràcies.